Ataquem el punt 8 del temari, sistemes fraccionaris, que de fet no presenten cap novetat, l'únic que tenen aquest aspecte d'aquí amb fraccions. Llavors el primer que farem serà intentar donar-li l'aspecte que coneixem d'un sistema, amb les X, les Y i els termes independents. Per fer-ho començarem traient denominador comú, en aquest cas entre 3 i 2, són dos nombres primers, per tant el denominador comú serà 6. I calcular els numeradors. 6 dividit entre 3, 2, això ho multiplicaríem per 2, aquí ho tenim. 6 dividit entre 2, 3, això ho multiplicaríem per 3, i 6 per 5 que ens donarien 30. Anem a continuar desenvolupant aquesta expressió d'aquí, en aquest cas els parèntesis. 2 per x ens donarien 2x, i 2 per menys 2 ens donaria menys 4, 3 per 3 ens donaria 9i, i 3 per 1 ens donaria 3. Molt bé, per continuar amb la nostra equació el que farem serà aquest 4 que està negatiu passar-ho positiu i aquest 3 que està positiu passar-ho negatiu, de manera que ens quedarà l'equació ja finalment 2x més 9i, i esto 4 menys 3 ens donaria 1 i 31 farien 31. Ja tenim la primera de les equacions. Anem a treballar ara amb la segona equació. El denominador comú en aquest cas seria 2, per tant això quedaria multiplicat per 2 i això quedaria multiplicat per 2, és a dir, ens quedaria 2 dividit entre 1,2 per x 2x, això queda igual, i 2 dividit entre 1,2 per 3x. Atenció ara, quan multipliquem per 2 als dos costats de la igualtat, quan eliminem els denominadors, atenció perquè hi ha un signe menys al davant d'una fracció. Recordeu que un signe menys al davant d'una fracció afecta tot el numerador, i per tant ens quedaria menys 1 i menys més 5. Continuem donant-li aspecte de sistema, passem aquest menys 1 a l'altre cantó positiu, recordeu el que és el mateix, sumem 1 als dos costats de la igualtat, de manera que ens quedaria 2x més 5i i 6 més 1 que donarien 7. Ja tenim les dues equacions, les agrupem. Aquesta és la primera de les equacions, 2x més 9i igual a 31, i la segona 2x més 5i igual a 7. Resolem pel mètode que us agradi més. En aquest cas jo he utilitzat, si no recordo malament, reducció, multiplicant la segona equació per menys 1, perquè així tindré 2x i menys 2x i podré eliminar les x. La primera de les equacions quedaria tal qual, aquí la tenim, 2x més 9i igual a 31, i la segona equació multiplicada per menys 1, canviarem tots els signes, ens quedarà menys 2x, menys 5i i menys 7. Ara pel mètode de reducció el que hem de fer és sumar, i quan sumem les x en van, 9 menys 5 donarien 4i, i 31 menys 7 donarien 24. Dividint entre 4 els dos costats de la igualtat, o el que és el mateix, aquest 4 que està multiplicant el passo a l'altre cantó dividint, i 24 entre 4 fan 6. Per tant, la primera de les incògnites ja la tenim, la y val 6. Per trobar la segona, ataquem a qualsevol de les dues equacions i substituirem la y pel seu valor. En aquest cas he agafat la segona equació, que sembla una miqueta més fàcil, he substituït la y per 6, aquí ho teniu, i anem a calcular. 5 per 6 serien 30, el 30 passaria a l'altre cantó restant, aquí està positiu, passaria a l'altre cantó negatiu, 7 menys 30 ens donaria menys 23, i el 2 que està multiplicant passaria dividint. Ja tindríem la segona de les solucions, i és que la x val menys 23 partit per 2. Doncs fins aquí la resolució de sistemes fraccionaris. El proper punt el que farem serà començar a resoldre problemes.